Aquesta història tracta d'un al·lot i una al·lota anomenats Tomeu i Carme, que varen decidir estudiar la carrera de psicologia a la Universitat de Mallorca. En Tomeu no era molt aplicat, a més de no ser una persona molt fonera. En canvi, na Carme era una al·lota molt treballadora, que tenia uns coneixements extensos. Era una fantàstica estudiant i era diferent dels altres. Una cosa era diferent a la vida d'aquests estudiants, el seu gènere, i això va ser molt determinant. Per exemple, na Carme, quan presentava un treball, els alumnes, inclòs el professor, es broncaven i la deixaven en ridícul. Moltes vegades la gent li deia a Carme que no era aquesta la seva carrera, que es dediqués a una altra, que no tenia futur i sobretot que estava perdent el temps. Totes aquestes crítiques la van ajudar per agafar les regnes i continuar amb els seus nous projectes. En canvi, en Tomeu, que sempre va ser el preferit dels professors, això en el principi li va ajudar, però en el final va tenir molt de perjudicis. La Carme no rendia mai i, malgrat totes les dificultats que va haver d'afrontar, va arribar el dia on va poder ser més feliç. El seu somni s'havia fet realitat. Va aconseguir el lloc com a psicòloga professional. Així com moltes dones, que al llarg de la història van lluitar per ser científiques, ja que la ciència és igual per a tothom.